Benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli en aquest diumenge número 33 de durant l'any. S'està acabant l'any litúrgic i en aquest Evangeli trobem la paràbola dels talents. Diu que hi havia un home que havia de fer un llarg viatge, va cridar als seus servents i els va confiar els seus béns. A un li donà 5 talents, a l'altre 2 i a l'altre 1. A cada un segons la seva capacitat. I després se'n va anar. Immediatament el qui havia rebut 5 talents els va fer treballar i va guanyar-ne 5 més. Igualment el qui n'havia rebut 2 en va guanyar 2 més. Però el qui n'havia rebut un se'n va anar a fer un clot a terra i va amagar-hi els diners del seu amo. Al cap de molt de temps arriba l'amo d'aquells servents i es posa a passar comptes amb ells. Es presentà el qui havia rebut 5 talents i en dugué 5 més, tot dient: senyor, em vas confiar 5 talents, mira, n'he guanyat 5 més. L'amo li va dir: molt bé, servent bo i fidel. Has estat fidel en poca cosa, jo t'encomanaré molt més. Entra al goig del teu senyor. Després, com sabem, ve el dels 2 talents, igual, i diu que es presentà el qui n'havia rebut un i digué: senyor, sabia que ets un home dur, que segues on no has sembrat i reculls on no has escampat. Vaig tenir por i vaig amagar a terra el teu talent. Aquí tens el que és teu. Però l'amo li va respondre: servei dolent i gandul. Sabies que sego on no he sembrat i recullo on no he escampat. Per això calia que posessis els meus diners al banc, i ara que he tornat hauria recobrat el que és meu amb els interessos. Preneu-li el talent i doneu-lo al qui en té 10, perquè a tot aquell qui té li donaran encara més, i en tindrà a vessar. Però el qui no té li prendran fins allò que li quede. I a aquest servent inútil llanceu-lo fora a la tenebra. Allà hi haurà els plors i el cruixit de dents. Fixem-nos en aquests elements. La clau de l'èxit, ho veiem en els servents que tenien 5 i 2 talents, és ser bons i fidels. La fidelitat, és a dir, la constància, la persistència, la paciència, en aquest fer fructificar cadascú segons la seva vocació els seus talents, juntament amb la bondat. I el contrari d'això, que també pot succeir, és el tenir por. Tenir por, i aquesta por també barrejada amb ganduleria. Llavors, som servents dolents i ganduls. Per tant, Jesús el que valora és que nosaltres, amb els talents que tenim, cadascú segons la seva capacitat, els faci fructificar. És una gran lliçó en aquest final de l'any litúrgic, que n'està a punt de començar un de nou. Per tant, és com un avís de cara a aquest any nou litúrgic, és a dir, tenim certs talents, els hem de fer fructificar, no hem de tenir por, això és molt important, no tenir por, com va tenir por el servent que tenia un talent, no tenir por, no amagar-lo a terra, anar endavant, confiar en Déu i seguir. I fins aquí aquesta secció avui, aquest diumenge 33, els laics parlen de l'Evangeli.